Frescos, curats, cremosos, blaus, suaus o profuns. A Catalunya gaudim d'una varietat de formatges tan àmplia com els nostres paisatges. Són productes autèntics, elaborats de forma artesanal a partir de llet de ramats de proximitat. El sector formatger està liderat per emprenedors i empreses familiars arrelades al territori que treballen de manera responsable, protegint la biodiversitat i el patrimoni cultural. Les formatgeries catalanes han sabut guanyar-se el reconeixement a nivell nacional i internacional, creant un assortit de formatges divers amb personalitat pròpia i de qualitat. A través de la investigació, els mestres artesans han preservat la tradició elaborant formatges ancestrals amb les tècniques més innovadores. Present en la dieta mediterrània, el formatge artesà català està elaborat amb ingredients naturals i és una font rica en probiòtics, calci i proteïnes. Un aliment de tradició mil·lenària saludable per a totes les edats d'alt valor gastronòmic. Un plaer pels sentits. Catalunya, on el formatge és cultura.